Bones tardes, amics meus tots. Som l'Albert, l'Àrol i el Sergi, i això és No m'expliquis més pel·lícules. Doncs molt bones, benvinguts a un altre programa més. Avui és 27 de maig del 2022 i aquest és el programa número 2 de la segona temporada. Bona tarda, Albert, què tal, com estàs? Molt bé, bona tarda. Bona tarda, Albert, maco. Àrol, tot bé? Què tal, Sergi? Bona tarda. Què tal, Albert? Bona tarda. Benvinguts a tots dos i ben retrobats tots tres. I avui us portem una ressenya d'una pel·lícula d'aventures, una pel·lícula que realment trobo que és molt divertida i tot i que sembla feta una mica en principi per un públic més infantil o juvenil, crec que qualsevol que la vegi ho pot passar molt bé. Avui parlem dels Goonies, però primer, com sempre, unes quantes notícies a la secció Sense nom. Doncs bé, avui a la secció Sense nom us porto també nostàlgia, una miqueta lligat amb el tema de la pel·lícula que ens toca avui, no? Que és la pel·lícula de Chip i Chop, Los Guardianes Rescatadores. Tots dos coneixereu les aventures d'animació que vam veure quan érem petits a la tele, no? I tant, Chip i Chop. Van marcar, jo crec que van marcar. Són uns dibuixos que recordem tots. Sí, i tant, i tant. Doncs, a Disney, no? Doncs, exacte, a Disney Plus. Sí. I té molt bona pinta, la veritat. Pel que he pogut veure les crítiques, és una fusió, he vist el tràiler, és un estil entre Space Jam i Roger Rabbit. I quin enganyó a Roger Rabbit, ¿vale? O sigui, barreja el que és el dibuix tradicional amb 2D, amb 3D i imatge real. És una aposta complicada, però pot sortir un producte molt bo, la veritat. Ja havien fet, no?, alguna cosa així. No sé si de Chip i Chop. Crec que era més aviat d'Alvin les Ardilles o així. Sí, però això és més Space Jam, eh? Això és més el dibuix amb 2D del Chip i Chop amb personatge real. I el tràiler està bastant interessant. Potser, jo crec que serà una pel·lícula que sorprendrà bastant. No, amb la tècnica actual pot estar bé, no? Sí. Una mica el format aquest de Sonic, no? Ah, això mateix. Vale, fantàstic. Molt bé. Molt bé. Albert, què tens tu? Pues mira, jo us porto una sèrie de notícies del Festival de Cannes. No sé si us recordeu, la setmana passada vam comentar algunes de les pel·lícules, no?, que es presentaven allà. Doncs bé, aquestes pel·lícules ja s'han presentat i us deixo una mica aquí les impressions. Us vaig parlar de la pel·lícula del Cronenberg, que deien que seria molt provocativa i que el director va dir que s'esperaven sortides de la sala, desmai, res d'això. La veritat que ni desmais, ni desercions, ni res. Hi ha algunes persones, poques, que diuen que és de les millors pel·lis de Cronenberg i altres que diuen que es queda mig camí, freda i de provocadora i tal, pues es queda una mica allà. Vaja, que ni fu ni fa, no? Ni fu ni fa. Però estan al 50-50 les opinions o qui guanya? Sí, una mica 50-50, però més aviat negatives, diria jo, més aviat negatives. La que també ha deixat bastant fred és la del George Miller, aquesta pel·lícula nova que és com una espècie de versió d'Aladdin que ha fet ell, i aquesta sí que ha tingut bastantes crítiques negatives més aviat. Ostres. No ha sigut molt ben rebuda, però bueno, com a bona notícia, ha començat el rodatge de Furiosa, que és aquest spin-off de Mad Max, amb l'Anna Taylor-Joy i el Chris Hemsworth, de protagonistes. Carai. Així que, bueno, sembla que aquí no ha funcionat amb això, però esperem que amb aquesta, si segueix l'estela Mad Max, que sí, que tiri cap endavant. I una última notícia que tinc de Cannes, aquesta sí que ha deixat molt bona impressió, és la pel·li de Park Chan-wook, el director d'Old Boy. Sí, també en parla, sí. Tan bona impressió que alguns diuen que es pot portar la Palma d'Or de Cannes. Carai, molt bé. Parla molt bé d'ella, parla molt bé del seu virtuosisme, de l'estètica, dels recursos narratius que té el Park Chan-wook per desenvolupar la història, una història d'amor molt ben portada pel que diuen i que jo tinc moltes ganes de veure. Que guai. Doncs vinga, l'agafarem amb moltes ganes. Un petit incís, Albert. Estàs parlant de Mad Max, aquesta nova entrega que faran? És un spin-off. I aleshores deixa de banda el Tom Hardy i la Charlize Theron. Sí, perquè crec que és una preqüela, passa abans. És de l'Anna Taylor-Joy, que és una de les... Sí, de la noies dama, no? Exacte, i és d'ella. I el dolent és el Chris Hemsworth, i ella és la protagonista. Vale, veurem
George Miller és el que porta la direcció, així que... Serà Segur que interessant avorrida no veure el Chris Hemsworth veure fent un paper de dolent quan és un actor que ha sigut conegut i vull dir, és aclamat per ser... és com un ésser de llum, vull dir, és perfecte. M'ha cridat molt l'atenció a mi això, perquè... Clar, és perfecte, vull dir, fa personatges bons, és un tio atractiu, és un tio simpàtic, que tracta bé a la nòvia, que passeja els gossos, vull dir, és un ésser de llum. Tinc moltes ganes de saber què on farà de dolent. Jo també. Ah, que sí? Jo també, perquè no m'ho esperava, que com a antagonista... M'agrada, però m'agrada que es tregui la polla, vol dir, demostra que, collons, que no es queda allà. No, i està a les mans d'un molt bon director. Molt bé, molt bé. O sigui que bé, pues bueno, fins aquí Cans i bueno, pues ara et dono pas a veure què tens. Jo tinc per aquí un documental que tinc moltes ganes de veure, que és sobre la vida de Val Kilmer. Vale? Sí, que és s'estrenarà simultàniament en sales de cinema espanyoles i la plataforma Filmin, vale? Bueno, es va estrenar el 20 de maig, perdó. El passat 20 de maig es va estrenar, fa 7 dies. Vale? I tinc moltes ganes de veure-la perquè realment és un actor que crec que tots coincidirem en que, bueno, pues, no? Potser... És un actor estimat. És un actor estimat, exacte. Molt icònic i estimat. Jo he vist unes imatges del tràiler del documental també. El d'agafarem moltes ganes, aquest. Sí. Sembla una mica una petita despaïda, no? Allò el típic que fa, no? Quan lamentablement sí. Perquè sembla que està com una mica dèbil, no? Per ser una mica... No? Per dir-ho així, fluixet, sembla que està una mica dèbil, no? No se'l veu bé, físicament no acaba de recuperar-se del càncer de pàncreas. Crec que és la segona o tercera vegada que el té. Déu-n'hi-do. Eren vàries, sí. Però bueno, tu tens alguna més notícia, Albert? Sí. Bueno, la notícia d'avui divendres a les sèries és que avui s'estrenen simultàniament Stranger Things a Netflix i Obi-Wan Kenobi a Disney+. He pogut veure el primer episodi d'Obi-Wan Kenobi, el de Stranger Things, no? I m'ha agradat bastant. En la línia una mica de Mandalorian, crec que Star Wars està apostant molt per les sèries, veient que les pel·lícules tenen una rebuda molt crítica. Amb la línia d'això de Star Wars, del 26 al 29 de maig és la Star Wars Celebration. Per què és important això? Doncs mira, normalment a la Star Wars Celebration es revelen moltes coses. De moment avui ja tenim el tràiler de Andor, que és la preqüela de Rogue One, amb el Diego Luna i de nou amb el paper de Cassian Andor. I el tràiler l'he pogut veure i pinta molt bé el tràiler, molt bé. I segurament durant aquests dies tindrem, jo crec que més tràilers i més sorpreses que es presentaran. A mi aquesta sèrie Obi-Wan em barrufa, M'agrada, tinc moltes ganes de veure-la, moltes ganes. Mira, jo la vaig veure i m'ha agradat molt com... O sigui, crec que és la sèrie que continua més les preqüeles del George Lucas. O sigui, és una continuïtat molt ben portada. I de fet, des del principi de la sèrie et remarca molt que és... O sigui, tens la sensació que estàs continuant veient-la, saps? No tens la sensació que hi ha un gap allà. Són bones notícies. Que han fotut aquesta sèrie allà enmig, saps? No, hi ha una sensació de continuïtat al veure-la que m'està agradant molt. M'he mirat el primer capítol, però m'ha passat volant. I ara el segon m'he quedat una mica a mitges, però té molt bona pinta, m'agrada molt el que estan fent amb les sèries, molt més que en les pel·lícules. I això era una mica el que va passar amb Mandalorian, no? Que era una mica et poso aquest personatge aquí al mig, que era un personatge, sí, semblava que més o menys estimat, però que a ningú li interessava tampoc la història d'aquest personatge de l'univers Star Wars. Que després la sèrie va agradar, a mi més la segona temporada que la primera, sincerament. Però en canvi Obi-Wan és un personatge que volem saber coses d'ell. Aleshores, jo l'agafo amb moltíssimes ganes. Per mi és totalment un encert. I si segueixen amb aquesta línia, no? D'aquesta línia visual i aquesta línia de guió de Mandalorian, és un encert perfecte. Totalment d'acord. Sí. Jo el que crec de les sèries que fan alguna molt encertat és que crec que agafen molt bé la màgia de Star Wars, que és el que crec que li falta a les últimes pel·lícules. Totalment. O sigui, aquesta màgia, les sèries l'han absorbit millor, també perquè darrere està el Dave Filoni, està el Jon Favreau, està la Kathleen Kennedy, que són una mica... Igual que a Marvel està el Kevin Feige, que és l'ideòleg, aquí els ideòlegs són aquests tres i tot el que toquen funciona molt bé. Vale. Harold, tens alguna notícia més? No, tenia que comentar aquesta del Juan que no ve, però ja l'ha comentat l'Albert molt bé, així que...
Juan que no ve. Que cap problema. Aquesta era per tu, Sergi. Aquesta te l'he deixat. És la primera que he dit del dia. Que bona, que bona. M'ha agradat. És que saps com enganxar-me. Ja fa unes anys que ens coneixem. Juan que no ve. Vale, doncs vinga, comencem amb la ressenya avui. Vinga, va. Jo tenia Perdona, Tenia alguna notícia més que crec que us podia interessar. I tant. Endavant. Sony ha anunciat que farà sèries de God of War a Amazon, Horizon New Dawn, a Netflix i Gran Turismo. Carai, hòstia. I una altra notícia que igual us estrena per la nostàlgia que desprèn és a Willow, la sèrie. Sí. S'estrena el 30 de novembre i el tràiler ha sortit a la llum avui. Que guai, vale. Ostres. I té bona pinta el tràiler, L'he vist i té bona pinta. Ostres, va directe al cor, això, és nostàlgia pura, Sí, és que sabia que aquesta us agradaria. Molt, És que molt. jo quan l'he vist dic, aquesta va a la secció de notícies directa. Home, i tant. El que passa, m'imagino, no agafaran, no? El Warwick Davis, que era el... Sí? L'agafen? Que guai. Mira't el tràiler perquè està allà. Carai. El Mira't que passa, el clar, tràiler. m'imagino que serà, doncs, passat uns anys, ja un Willow més gran, perquè, clar, vull dir, Però, uns anys ja hem passat i... Bé, Sí? Mira, guai. Hosti, pot ser... No. Allò va ser en original, El Willow sortia també el Val Kilmer. Ara que parlàvem del Val Kilmer, a la pel·lícula original també sortia el Val Kilmer, clar. Veus, un altre cop surt un altre cop el Val Kilmer, que segurament el trobaríem en moltes pel·lícules que ara, en un primer moment, no ens venen al cap. Top Gun, també, el biòpic aquell de Jim Morrison, o els Doors, també. També surt a la nova, aquesta última de Maverick, de la última. Exacte. Surt una estona, em sembla. Sí. També, exacte, surt una estoneta també allà. Sí. Kiss Bang Bang, com deies tu, Harold. O sigui que anem trobant en moltes pel·lícules que ens han agradat, que són pel·lícules que ens han agradat. Que és un actor que es porta al cor, tio, que és el que hi ha. O sigui... Exacte. I mira, dalt, Hòstia, estàs veient aquí, el personatge, a la meva pantalla. Mira. Pues a la sèrie, mira, Warwick Davis un altre cop com a Willow. Guai, molt bé. Vale, notícies, tenim tot? Ja ho tenim tot. Sí. Vinga, doncs fins aquí les notícies. Vinga, doncs avui fem la ressenya dels Goonies, una pel·lícula dirigida per Richard Donner, a l'any 85, un director que va néixer al Bronx, a l'estat de Nova York, a l'any 1930, és a dir, ja fa uns quants anyets. El pobre va morir recentment, el juliol de l'any passat, el 2021. I si feu una mica un repàs de la filmografia de Richard Donner, ens ha deixat pel·lícules com La Profecia, de l'any 76. Són pel·lícules molt dispars, de l'any 76, La Profecia, després Superman, l'any 78, després Arma Letal, 87, inclús també Los fantasmes ataquen al jefe, amb el Bill Murray, de l'any 88, entre d'altres pel·lícules que, si voleu, després en parlem una miqueta del que ha anat fent. Perquè Déu-n'hi-do, Ho veig bé. Déu-n'hi-do. I si voleu fem una petita sinopsi, com sempre fem, i és que els Goonies bàsicament és una colla d'amics que s'ajunten després d'haver trobat un mapa del segle XVII, a les golfes de la casa on viuen, que en principi aquest mapa els ha de portar fins a un tresor d'un pirata anomenat Willy el Tuerto. Willy el Tuerto. I és un tresor que els ha de servir per acabar de pagar un deute que tenen i evitar que els facin fora de la casa on viuen. I a partir d'aquí sorgeixen moltes aventures, moltes trobades amb esquelets, de tresors, mapes, aquest trobament, aquest xoc que hi ha també amb la família Fratelli, aquests 3 italians o 4 italians que es troben. I és una pel·lícula d'aventura total que va directe a la nostàlgia, sense cap mena de dubte, per ben bé una o dues generacions. Com l'heu vist vosaltres? Us ha agradat? Què aneu de dir? A veure. Albert, tu mateix. Sí, jo tinc 2 visions, no? O sigui, jo la vaig veure ahir mateix, i encara que té, òbviament, té les seves coses, sí que una cosa és com tu la veus i una altra cosa és el que et va deixar, jo crec. Exacte. Encara i així, hi ha unes coses molt interessants, sobretot al principi. No sé si heu vist que hi ha una persecució de cotxes, i mentre hi ha la persecució ens presenta tots els personatges. I això em va agradar molt. Em va agradar molt això, aquest inici. És molt seqüencial, la pel·lícula. Sí, no para, o sigui... El que passa que aquest no parar, jo no ho recordava, sí que crec que li falta una mica de muntatge, perquè a vegades sí que hi ha una miqueta de situacions molt esbojarrades o disparatades. Però és conseqüència d'això, de que sigui tan seqüencial. Quan hi ha un imprevist no saben com reaccionar, és complicat. Sí, a vegades és una mica irreal en aquest sentit, no? Totalment. Situacions com massa esbojarrades o criden molt i tal, però encara i així
És una pel·li que avui en dia es pot veure perfectament. I tant. M'agrada molt la ubicació de la pel·lícula, l'escenari, el poble aquest de marítim. O sigui, els protagonistes, els nens, estan molt bé. I els dolents, encara que siguin una mica clichés, o sigui, una mica paròdics, també estan bé. Crec que és una pel·lícula molt ben portada per l'època i que ha deixat una estela... Jo crec que és més l'estela que ha deixat potser que la pel·lícula que és, també et diré això, perquè l'estela que ha deixat és tan gran, ha deixat una influència tan gran, que a vegades també empequenyeix una mica la pel·lícula. No sé si m'entens, Stranger Things, etc. Totes les pel·lícules d'un grup de nens que són amics, que van a viure aventures, veuen dels Goonies. O sigui, I tant. Jo crec que el seu gran mèrit, o sigui, la seva gran història a part de la pel·lícula és aquest. Després podem parlar d'aspectes individuals, però bueno, jo la veritat és que em vaig riure, en moments em vaig riure, ja sigui per lo desastrós que a vegades ho veia o lo divertit que era. I una pel·lícula que li tinc molt de carinyo. Molt de carinyo. Harold, no sé què dir més que tot el que ha dit l'Albert, és així, ho firmo. Bé, doncs, fins aquí el programa d'avui. S'ha acabat. És una sèrie que desprèn nostàlgia, ho sento molt, no sé si és perquè, bueno, també jo bec molt de tot el que sigui tant dels 80 com dels 90 i de més, i que sí que és cert el que diu l'Albert, que l'estela que ha deixat ha fet engrandir la pel·lícula molt. És una pel·lícula molt gran de per si, perquè té molts tocs també d'humor. Per exemple, després et dones compte que pel·lícules tan icòniques com Solo en casa són els primers segons de la pel·lícula, són aquells personatges, són aquell humor, és allò és Solo en casa. És allò, exacte. Moltes altres pel·lícules han mamat d'això mateix. El que ha fet pel cinema aquesta pel·lícula no té preu. Pel que va costar i pel que va recaudar, perquè va recaudar 87 milions, va ser un èxit total. Però després es va com també diluir una mica en l'espai-temps i es va començar una miqueta més després, unes dècades després, a maximitzar-se una miqueta el que és el nom dels Goonies amb la pel·lícula, crec, des del meu punt de vista. Sí, no, jo penso el mateix. Penso el mateix, però fixa't que té aquesta màgia Spielberg, encara que estigui darrere el Richard Donner, que jo crec que se li nota amb els moments d'acció una miqueta se li nota més la seva mà, però sí que té aquesta màgia Spielberg, saps? És l'Spielberg fent un petit. Aquest toc especial. Bueno, és evident, es nota moltíssim l'Spielberg perquè ja està com a creador de la història, no? No sé si com a guionista, però com a creador de la història. Com a guionista és l'altre. Sí que està, no? Per cert, que una de les productores, que no ho sabia, és la Kathleen Kennedy, és la productora de totes les sèries de Star Wars avui en dia. Toma. Mira, veus? Vaig flipar quan vaig veure. Ostres, a tu. Flipa, sí. Sí que és veritat el que deies tu, Aro, que i jo t'ho anava a dir també, que justament d'alguna manera trobes punts en comú, per exemple, amb Solo en casa, en el fet de que agafes un nen, o en aquest cas són un grup de nens, i els enfrontes amb uns adults més o menys estúpids, que és el que passa també amb Solo en casa, no? I això fa situacions còmiques i divertides, no? I aquí desenvolupes tota la història. I han recordat els primers moments, quan estan fugint de la presó i de més. Allò és els típics personatges aquests com burlescos del Solo en casa, aquests lladres que ningú es pensa seriosament, que ja es nota que no, vale? Que és una pel·lícula infantil i de risa, i és molt Solo en casa. M'agrada molt haver vist també el Sam Sagaz, el Sean Astin, i el Josh Brolin també. M'ha agradat moltíssim reconèixer-los perquè no me'n recordava, t'ho dic sincerament, no me'n recordava. I no sé, era tot molt emocions, reviure. És una pel·lícula que la puc veure d'aquí 10 anys i sentirà el mateix. Amor per ella, sí, exacte. Saps? A més que és una pel·lícula que no avorreix. És a dir, jo prefereixo potser veure aquesta pel·li, sé que no m'avorriré, em quedaré una estona enganxat i la podré acabar de veure, i potser m'avorriria més, no sé què dir-te, amb l'última saga de Star Wars, per dir-te alguna cosa, cosa més nova, Sí. Potser m'enganxo més amb aquesta pel·lícula perquè és com, no sé, és com més fresca, té aquests punts còmics divertits, és aventurer, té aquella estona com de puzzles, no? Quasi com un videojoc, una mica el que va fer després també amb Tomb Raider i així.
té una mica d'Indiana Jones també, amb un sentit més infantil. Són aventures, tio, són és una aventura. Moltes aventures que viuen els protagonistes, és I increïble. que en cert sentit, el fet de tenir aquests personatges infantils tan estereotipats d'alguna manera fa que tothom es pugui sentir identificat, no? Perquè hi ha el gordito divertido que no sé què, les dues noies que també tenen el seu clitxé, el noi que és més bocazas, que és precisament un dels personatges que és el bocazas, l'altre que fa els invents, l'altre que és el més llest, no? Quan els presenten els nens, són clitxé rere clitxé, arriba l'asiàtica, no sé quantos. I, bueno... Llavors et pots identificar sí o sí en qualsevol dels personatges i seguir la trama, que funciona perfectament. I el que deies tu, Albert, de la presentació al principi, és que amb la música inicial, aquella estona ja t'ha presentat tots els personatges i t'està dient d'on venen inclús la família Fratelli. Sí, aquesta presentació inicial amb la persecució està molt bé. Aquí sí que jo entraria una petita crítica a la pel·lícula, és que té, jo crec, problemes de to. Però bueno, continua i si vols ja t'explico. De to amb les sortides dels nens i així, vols dir? No. Jo crec que, vista amb els ulls d'ara, em sembla que la pel·lícula, o sigui, en alguns moments a mi se m'ha fet una mica lenta la pel·lícula perquè no entenc quin to té. O sigui, a vegades sembla que tinc un to seriós i a vegades tinc un to de comèdia i a vegades no es barregen molt bé. Però crec que és un problema de muntatge, em sembla. Podria ser. Però és una impressió meva, o sigui, a mi sí que se m'ha fet una miqueta lenta perquè a vegades hi havia situacions com dramàtiques, com això, no?, que els van a treure a la casa i de vegades dius, ostres, aquesta pel·li té un to dramàtic, però aleshores passa el to dramàtic a la comèdia molt esbojarrada i en aquestes diferències sí que he trobat una mica que la pel·lícula a vegades, no sé, no li pillava el què, saps? No li pillava per on volia anar. També és normal, Albert, que troba el 85 un editor que et monti aquesta locura. Aquesta locura, jo crec que una de les raons per les que funciona també és per la gran química que hi ha entre els personatges. Hi ha moltíssima química entre ells. Aleshores, jo crec que tingui els seus efectes o tal, el gran mèrit que té la pel·lícula és que encara així funciona. I a més que la gran part de l'elenco són nens, que això de treballar amb nens i animals, no? Que és el més complicat, no? Sempre diuen. Dirigir-los, no? Dirigir animals i... Bueno, animals humans i animals, com dir-ho, i animals és el més complicat, no? Cabras. Póngase ahí delante, por favor. Chimpancés i niños lo peor. Dirigir animals que és molt complicat. I aquí doncs surten ben bé, no sé, que són 6 o 7 o 8 nens. Aleshores, i el que deies tu, que hi ha química entre ells, tot i les diferències que van tenir, perquè també en algun lloc he llegit que algun parell d'ells van tenir les seves disputes. Pot ser, se'ls nota molt sueltos a la pel·lícula. Jo crec que el director em dóna la impressió que no va ficar molta mà. Els hi va deixar fer bastant, perquè hi ha moments que són molt espontanis. Que són molt de nens, saps? Reaccions seves. És com sospitosament genuí tot, no? Sí, i això, clar, té les seves virtuts i els seus efectes, també. Però jo crec que la gran química que existeix és el que fa que allò funcioni tan bé. És una gran pel·lícula. És una gran pel·lícula d'aventura, juvenil, per passar-ho bé, per passar una bona estona. Rius lo just, no és una pel·lícula còmica, però rius, hi ha situacions divertides, hi ha moments de tensió, dins del que és la pel·lícula, de tensió, i no sé, a mi m'ha encantat. Inclús, si anem a filar una mica més prim, hi ha una mica de crítica també, en el sentit que els germans Fratelli tenen aquest altre germà, que és aquest home deforme, l'Slot, el qual el tenen allà encadenat i sembla un monstre, i en canvi al final qui són els monstres són ells, i ell, tot i ser desfigurat, és la persona que té com més llum, no? Sí, hi ha missatge, clar, que hi ha missatge. És a dir, clar, si vols anar a perfilar-ho, inclús hi ha una mica de missatge, per tant, és que, ostres, la música també és perfecta, a mi m'encanta la música, és una música que corre molt, que és molt d'aventura, no sé, és que ho té tot. Per mi és una pel·lícula que ho té tot. Tot i les seves mancances, tot i que ara no li fotré aquí un 9 de pel·lícula, però una pel·lícula per passar una molt bona estona. No, i jo ja et dic, jo m'ho vaig passar bé mirant-la, però bueno, és lo típic, o sigui,
la mires, o sigui, no l'havia tornat a veure Clar. des que la vaig veure. Com jo. Aleshores, Sí, sí. clar, és lògic, saps? O sigui, vull dir, és difícil que hi hagi coses que no es ratxinin una miqueta o després de tant de temps. Clar, home. I aquest el Richard Donner com a director, què? Bé? Us ha agradat? Mira, et diré que com a director, o sigui, m'ha agradat coses, es veuen coses interessants, Sí. però veient coses que ha fet després, Sí. ha fet coses molt millor com director. Jo diria que sí que es nota molt és a dir, segur que hi ha molta mà aquí de l'Steven Spielberg, perquè després veus les carreres de tots dos i veus molt més els matisos de l'Spielberg que no d'ell, de Richard Donner, perquè després, si voleu fer una mica de repàs, però és que des de Superman fins a Arma Letal, allà no veus res dels Goonies, o gairebé res dels Goonies. Però les percussions d'Arma Letal potser són més del que ell ha begut de l'Spielberg que de cosecha pròpia, saps? Potser ell no... És que... Claro. Perdona, Harold. No, és que jo penso que el Richard Donner és més Arma Letal. Correcte, Sí, això. és un director que treballa molt bé l'acció. Sí. I jo crec que aquí potser el guió és el Chris Columbus, que crec que és el guionista de Solo en Casa, em sembla. De memòria ara. I jo crec que aquí ell, o sigui, sí que ho fa bé, perquè és una pel·li que està ben dirigida, però crec que no és el millor Richard Donner, perquè crec que Richard Donner és un director d'acció. És un director que, sobretot Arma Letal, la 1, i diria que la 4, que no està molt valorada, però la 4, són pel·lis d'acció molt bones. Té una que es diu 16 calles. Sí, la del Bruce Willis, aquesta. Aquesta, la 16 calles, està molt ben feta, aquella pel·li d'acció. És una pel·lícula molt infravalorada, tio. És molt curiosa aquella pel·li, Molt infravalorada, però com a pel·li d'acció funciona molt bé. Sí, però és una pel·lícula que tu li preguntes a qualsevol i et diu que és mediocre, i és una pel·lícula que jo la trobo bastant interessant. És que funciona superbé aquella pel·li. Sí, al nivell d'acció. Sí que és cert que jo crec que ell, amb l'experiència, el que parlem moltes vegades amb els programes anteriors, quan estava amb el Sergi i tal, de que els directors no són tontos. Els directors aprenen dels que tenen al costat i més si són bons. Vull dir, ell ha xupat de l'Spielberg que vamos. O sigui, saps? És que és a lo que vaig. Clar. Jo crec que és el que deia el Sergi, em sembla que ho ha dit. Jo crec que aquí la mà de l'Spielberg es nota moltíssim. O sigui, jo crec que ha sigut més que productor aquí. Correcte. Sí. Més que creador d'història i més que productor, ha estat al darrere, saps? A la caire al darrere del director. I segurament han tingut moltes xerrades i segurament van tenir molts sopars i, hòstia, doncs per què no enfoques per aquí, per què no enfoques per allà? Al final el director és el que és. I ja està. Clar, però ell, el Richard Donner, anar escoltant del que deia l'altre, no? I, bueno, segurament es hauria de deixar guiar. I jo veig així, més que res per les carreres que després han seguit tots dos. Sí. Està molt clar, o sigui, els matisos d'un i de l'altre es veuen en les pel·lícules posteriors, no? Sí, clar, fixa't, no té res a veure. I sí, tenies raó, amb el Chris Columbus, és director de Solo en Casa, després. Vale. Director de Solo en Casa, va ser després, sí. Sí. O sigui que, bueno, en definitiva, una molt bona pel·lícula, molt recomanable per tothom. Sí? Estaríem d'acord amb això? Sí, jo crec que és una pel·li que travessa generacions. Sí. I tot i ser ja antiga, tu deies al principi, actualment es pot veure perfectament. Sí, sobretot perquè no... que hagi passat malament el temps. És molt artesanal, la seva factura. És molt artesanal. Aleshores, aquests tipus de pel·lícules envelleixen molt bé, perquè el CGI, per exemple, envelleix malament. Però les produccions grans de factura, així com de construccions i coses més artesanes, si estan ben fetes, acostumen a envellir bé. El mateix Slot, el que van fer amb el personatge aquest, és una meravella a l'època. Els efectes especials aquests de caracterització són la polla. El vaixell pirata, les trampes... Escolteu una cosa, que el tema del vaixell pirata, no sé si sabeu l'anècdota, que es veu que els nens no els hi van ensenyar el vaixell. Sí. Per què? Perquè es trobessin la sorpresa, se la trobessin i volien filmar com ho vivien. El problema és que el Josh Brolin va dir una paraulota quan el va veure, va dir joder, no sé quantos, i van dir, escolta, que ets un Goonie, que no pots dir aquestes paraules, i van tenir que filmar un altre cop l'escena. Tot i ser una pel·lícula tan seqüencial que donava pocs marges a l'error. Aquesta és una de les que van tenir que rodar i tal.
Igualment, ara que dius això de que el Josh Brolin va dir-ho al joder i tal, a veure, a la pel·lícula està ple de tacos, O sigui... Això és el que ja diu des del ell. principi- El Josh Brolin, quan li pregunten a Ja. l'entrevista, dije, joder, bueno, potser han ficat joder subtitulat, però en veritat és una paraula, no ho sé, més forta. Com a mínim el doblatge està ple de tacos, perquè només al principi ja diuen que si eres un gilipolles o que mierda o no sé quant. I totalment, ell era el més gran, també. Amb Això també passava als anys 80 amb les pel·lícules. Això ho parlàvem també l'altre dia, Harold, te'n recordes, en un dels programes, que, hòstia, hi havia com més... Ara costa més. Ara una pel·lícula així més infantil-juvenil, ningú s'atreviria a dir gilipolles. I la sang, ho vam dir pel tema de la sang, crec. Que faltava la més sang, sang. també. O sigui, jo vull que quan el Hulk li fot un cop de punyal tal... Bueno, això és ja... Sí. Saps? Que Sí. surti ketchup, tio. Necessito que Això surti passa ketchup. molt a Disney, Clar, Disney, clar. tema sang, fixa't que només passa en moments molt dramàtics. I no Inevitables, és sang no? vermella que la veus molt clara. Sí. No, hi ha l'escena també aquella de... que, bueno, que és quasi avui en dia seria quasi incorrecte, no? Aquella escena al principi de tot que se'ls cau l'estatueta aquella amb el penis, s'estira el penis. Sí. I les Sí, que bo. Clar, però Clar, però és que són nens jugant, o sigui... És el que és. Clar. Però és el que doncs comentàvem, Sergi, que en aquesta època, precisament, el que dèiem és que els nens, quan queien al parc, es rascaven els genolls, se'ls hi feia una mica de sang, s'apropaven a la mare i la mare els hi treia. Una mica d'aigüeta i a córrer. I a córrer. Ara no, ara caus i com està la goma d'espuma aquella Eva, rebotes i tornes a pujar el columpio, tio. Què significa Els això? amb goma a terra, tio. Clar, però vull dir, són èpoques diferents. Sí, i és això mateix extrapolat al cinema, que és justament el que passa. No hi ha sang, no hi ha insults, no hi ha aquesta espontaneïtat que podia haver-hi. Pues això, el que passa amb els Goonies, que és del 85, que una colla de nens pues diuen eres un gilipollas o mierda o no sé quantos, passa res, és la vida, tio, és la vida. I a més són paraules que surten en el diccionari de la RAE, no me jodes. I els nens quan estan a l'escola i quan van al pati i tal, o sigui, diuen tacos tota l'estona, perquè dir tacos mola. I quan ets nen encara Però és més. que quin problema hi ha que un nen digui un taco? Una altra cosa és que li digui a la seva àvia amb ràbia, això és diferent al context. Però que un nen digui un taco no té res a veure, o sigui, vull dir, no és res diferent a que un adult digui un taco. Amb la qual cosa, no sé on està el problema, però bueno, hem vist la diferència amb les... Al final la vida s'abre camino, com deia... S'abre camino. Com deia aquell. Qui ho deia? S'abre camino a l'andar? El Neruda. El Malcolm, no? El matemàtic. Al final la vida se abre camino, Sí, és tal qual, Al final la vida se abre camino. Exacte. Bueno, doncs avui hem obert camí amb els Goonies. Una ressenya potser una mica més curteta, què us sembla? Bueno, el que dura tampoc no té que haver-hi, no? Però per això, però vull dir que hem parlat una mica de lo que havíem de parlar. És una pel·lícula que no té... O sigui, que no... va sense enganys, saps? És una pel·lícula que et porta el que et porta, és una pel·lícula d'aventures, un Indiana Jones, però més juvenil, i ja passa una bona estona. Vinga, volem que feu una mica puntuacions? Tenim alguna cosa més a dir? Volia dir una última cosa, una puntualització, que és de la seqüela dels Goonies. Perquè això fa poc va sortir que hi havia un guió fet del Goonies 2. No sé si es portarà a terme, no sé si serà sèrie, pel·lícula, però hi havia un guió fet i veurem, perquè potser veiem una segona part. Ostres, totalment adaptat. Haurem de canviar el guió per complet. Em costaria molt de veure, Ja no li veig, No li veig. Tant de bo sortir algú xulo, la veritat, però bueno, anem a veure. Però bueno, és interessant saber que volen fer alguna cosa. Bueno, s'haurà de veure de la mà d'aquí... Complicat. De la mà d'aquí vindria, s'hauria de veure cap a on ho portarien, si seria una continuació de la història anys després o... Jo crec que seria... A mi em dóna la impressió que seria la història de Willy el Tuerto. O sigui, com va passar allò al vaixell, què va passar tot allò. Crec que tiraríem més cap enllà. Perquè una seqüela directa amb els personatges grans i així... No li veig. Complicat, això tenen les de perdre. No li veig. Bueno, estarem atents a veure aquesta possible seqüela o segona part, o remake, o no sé ben bé què és, no? No està clar. No està clar ni que es faci, o sigui. Vale, perfecte. Doncs vinga, anem a fer les puntuacions? Anem cap allà. Vinga, doncs anem a les puntuacions.
Vale, Albert, doncs vinga, si vols pots començar tu. Fem una mica un canvi de registre. Fem apartat i... O sigui, fem, per exemple, direcció, Albert, Harold, Sergi. Després fotografia, Albert, sí, fem així? Vinga, va, Sí. més dinàmic. Vinga, doncs comencem. Direcció, Albert. Comences tu, a veure, què t'ha semblat? Pues és una pel·li, jo la trobo ben dirigida, amb algunes seqüències bastant interessants, com la inicial, de la persecució i presentació de personatges, i encara que no penso que sigui el millor treball del Richard Donner, encaixa bé amb el to de la pel·lícula. Vale. Harold. Una direcció correcta que et manté entretingut veient la pel·lícula, vull dir, hi ha tons d'humor, hi ha tons més dramàtics, hi ha aventura, hi ha de tot, més que correcte, un aprovat. Vale, a mi també, una direcció correcta, molt correcta, tot i que estic segur que és el que hem comentat abans, estic segur que hi ha molta mà aquí de l'Spielberg i potser és una mica enganyós, però, vale, correcte. Richard Donner, bien, volver arribar. Vinga, fotografia, Albert. Fotografia, bé. Bones localitzacions, el poble i els entorns estan ben agafats, el vaixell pirata... Bé, bona fotografia. Aprovat. Vale, perfecte. Vinga, Harold, fotografia. També és que és una fotografia, jo crec que tampoc no és que sigui algú que crec que destacaria tampoc de la pel·lícula, però és més que correcta, amb la qual a mi ja em va bé, perquè no hi ha res que et tregui de la pel·lícula. Tu segueixes bé la pel·lícula i saps? Té un ritme i la fotografia acompanya, així que bé. A mi m'ha agradat tota la fotografia, la veig molt correcta. M'agradaria ajuntar els dos conceptes de fotografia i il·luminació, perquè crec que d'alguna manera van molt lligats, i la il·luminació en tota aquella estona de la cripta, no? Bueno, la cripta, aquella zona de passadís o així, m'agrada molt, és molt xulo. M'agrada molt que gairebé durant tota l'estona del poble és com així com molt nublat, i això segurament també facilita el moment de gravar-ho, no? El moment de la fotografia, que no hi ha aquests talls de ara ja és sol, ara ja hi ha núvol, i m'agrada molt que sigui tota l'estona nublat, m'agrada, i a més aquesta estètica, no sé, dels 80, és molt xulo, m'agrada molt la fotografia. Vamos a ello, vinga, actors, Albert. Actors, bé, jo crec que el més destacat dels actors em sembla que és la química, o sigui, la gran química que tenen entre ells, que és el que fa que funcioni tan bé. Alguns diàlegs són una mica absurds o crec que no estan molt ben escrits, però bueno, s'entén. Però bé, jo destacaria sobretot la gran química entre els actors. Vale, fantàstic. Harold, actors. Aviam, el tema d'actors jo és algú que destacaria més que res perquè són nens. I per mi, vulguis o no dintre de l'actuació, sí que té un valor afegit perquè és més complicat. Amb la qual el resultat per mi és molt satisfactori. Estic d'acord amb tots dos. El que passa sí que és veritat que s'hauria de posar en valor també que, bueno, això, que són nens, però no oblidem que són nens professionals, I potser tenen un recorregut més curt que els actors adults, però és que hi ha nens que són molt professionals. Aleshores, trobo que fan... O sigui, estan molt implicats i hi ha una química... La química de l'Albert, clar. Sí, jo per no repetir, per dir alguna cosa diferent. Clar. Sí. Però sí, la química, vamos, sí, per suposat que sí. Vale, efectes especials, tot i que, bueno, és una pel·lícula... No, sí. Del 80. No, són destacables, totalment. N'hi ha molts efectes especials, però, bueno, tenint-los en compte el context del 85. Albert? Pues mira, una cosa que m'ha sorprès, perquè són artesanals, no hi ha CGI, crec que estan molt ben fets, la reproducció del vaixell pirata, les trampes, el trom amb l'esquelet aquell, sembla una mica Juego de Tronos, hi ha coses que estan molt ben fetes, o sigui, a nivell, ja et dic, de manufactura manual, es nota que hi ha hagut treball, paciència, m'ha sorprès molt perquè no ho recordava. Vale, molt bé. Ara, efectes especials. Un treball artesanal exquisit per l'època. Té molt de mèrit haver aconseguit tot el que han fet i la caracterització de l'eslot i el del vaixell a destacar, però molt bé, la veritat. Xocolatina! Sí, xocolate. Sí, jo comparteixo igual. Sí que és veritat que en algun moment que hi ha algun croma que és es veu una mica estrany, al final de tot, quan surt el vaixell... Clar, però és la proporció, però és el que diu l'Albert, o sigui, menys aquells moments, la resta és
És molt ochentero, és molt xulo. Sí. O sigui, Mira, aquest... acabo de veure el primer capítol d'Obi-Wan, hi ha una escena que passa a la llum del dia, amb claror al desert, i li passa algú semblant. Ja. Amb Obi-Wan Veus? Clar, 2022. Sí. Amb el 2022. Imagina't què vols a 85. Clar. Disney, 2.000 milions de pressupost i pum. Sí que sí. Crec que és el que comentàvem abans en algun moment, no? Que el fet aquest de que sigui aquest... que no és digital, que és palpable, que es pot tocar, que és escenari, doncs està molt ben fet i és molt xulo i els personatges s'integren molt bé, no? O sigui, efectes especials per mi també doncs estan molt, molt a l'alçada. Vinga, música. Harold, Música, Albert. pues, molt bé, molt trepidant, acompanya Home. moltíssim la història. La veritat és que des del principi jo crec que és una de les millors acompanyants de la narració és la música. O sigui, des del minut 1 diria que amb la persecució dels cotxes, és que van al desván, troben al mapa, trobem una música molt ben enganxada amb la narració i amb la història i amb la trama. Sí, m'ha agradat molt. A més, té aquest toc aventurero, no? De nostàlgic, no sé com dir-t'ho, et transporta bastant la música, està molt ben treballada amb la història. Vale, guai. Harold. Desconeixia la feina del Dave Grusin com a músic, la veritat, i m'ha sorprès molt. El que diu l'Albert és que no puc dir res més, que és que està tot al seu lloc. És així, la música. Per mi també. Per mi hi ha sobretot dos leitmotivs de la pel·lícula en quant a música, que és la música aquesta de persecució de bicicletes, dels cotxes, que és aquest tan, és això, i després hi ha l'altra, que és la de misteri, que és amb aquelles campanetes o un piano així, pim, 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 saps? Que és com molt de misteri i d'aventura així com silenciosa, de cripta, i així, és molt guapo. Per mi aquestes dues cançons ho borden amb tota la pel·lícula, o sigui que per mi és una banda sonora molt guapa, molt xula, que acompanya moltíssim a la pel·lícula, a la trama. Sí, totalment. Vale, i una valoració final i una puntuació final? Vale. Ostres, costa, perquè, clar, és que li tinc molt de carinyo, aleshores, ostres, li diria un 7,5, però jo diria que és un 8. Olé, m'agrada que t'hagis tot el rabo, mola, Albert. Molt bé, sí, molt bé. Vinga, doncs, Harold? Un 7,5. Vale. Vinga. Havia pensat en un 8, però m'he tirat enrere i un 7,5 i l'Albert diu, no, un 7,5, no, un 8. I jo, hòstia, bé. Jo al 8 l'he ficat, anava a ficar el 7,5, però al 8 és que aquesta pel·lícula ha tingut tantíssima influència, ha tingut tanta repercussió, que, o sigui, com a pel·lícula és un 7,5. Exacte, es guanya mig I punt. si tu apartes aquesta pel·lícula i deixes de banda tot l'altre, per mi és un 7,5, és una molt bona pel·lícula. Però aquest 8 és per l'Estela. El teu 8. És l'Estela. Guai, tio. Però és que jo crec que ens hem de deixar influenciar també al final, una mica la valoració final, la valoració general, és una mica el que ens aporta la pel·lícula. Exacte. És el que et diem moltes vegades. Una pel·li pot ser un trunyo de pel·li, pot ser tècnicament molt dolenta, però, hòstia, t'ha agradat moltíssim i allò li dona el valor a la pel·lícula. Com us passa amb... Sí, per això m'agrada explicar-ho també, saps? Una mica, el per què. Vale, o sigui, llavors, Albert, tu al final anaves a dir un 7,5 i dius un 8, no? Sí. Harold, tu anaves a dir un 7 i dius un 7,5. No, jo anava a dir un 8, però vaig baixar un 7,5, perquè un 8 ja ho estava posant a l'alçada de pel·lícules com Russell Los Siete Samurais, coses així, llavors em vaig tirar enrere i vaig fer un 7,5. Doncs un 7,5 em sembla just. És que clar, és veritat que teniu raó que és aquelles pel·lícules que si ho mires fredament, doncs li pots donar una nota, però quan després li poses el sentiment que et desperta, doncs fa pujar. Jo aquí no li he tret el sentiment amb la meva nota, Si li poso el sentiment és una pel·lícula és una pel·lícula de Kurosawa i jo soc realista, no té el nivell d'una pel·lícula de Kurosawa, amb la qual 7,5. Vinga, va, doncs jo diré... Jo vaig a pelo, jo dic un 7. Mare meva, ja estem... Hòsties, sorprès. Què surt, el de Jurassic Park? O què? Has vist una foto? Hi havia una foto del de Jurassic Park allà, al menjador? No, és la nota que em surt final. Clar, jo he fet la meva manera de puntuar i segueixo fent els apartats
i al final segueixo fent doncs, una nota general final, no? Que està bé, la nota senyor general final Sergi. aquesta és molt alta, Sí, no, tot i que ahí. les anteriors hi ha algunes doncs, més altes i Totalment. més baixes, i per això em surt aquesta mitja, em surt un 7. No, escolta, que és podria el que... podria pujar-ho perfectament a un 8, Em però tenia que posar una mica amb tu. I ja està, simplement és això. podria ser perfectament un 8. No, és més, podria ser perfectament un 9 i un 10, perquè No, és que... evidentment, clar, sí. Però és que, clar, arriba un moment que dius, hòstia, si les de Kurosawa, saps, Ah, estan allà exacte. entre el 8 i el 9, peliculotes, tal i qual. Exacte. Dic Kurosawa que podia dir qualsevol altre. Que sí. I, hòstia, També és veritat que la puntuació de 0 a 10 és una mica injust. de 0 a 1000 seria més just. Anem a 0 a 20. Sí, de 0 a 20, sí. De 0 a 20 o de 0 a 15. Amb decimals. Però saps que només ho entendríem nosaltres, aquesta puntuació, perquè la gent està Ja, acostumada bueno. del 0 al 10, de petit, saps? Sí, però ja per començar, bueno, és igual. Per mi és un 17, ja aquesta pel·li. Entrar en altres temes, no? No, ara em penso que haig de deixar del 0 El sistema de puntuació, jo... jo crec que el sistema de puntuació seria molt més just fent o a partir de 12, 12, 15 o 20. Què estàs Perquè dient? 10... Bueno, és Doncs igual, estàs dient? Què estàs dient? Quins números són aquests? Deixem-ho estar. No, jo crec que limita molt que sigui de 0 a 10 perquè segurament ens trobarem pel·lícules, per exemple, no sé, Black Rain i ara els Goonies, que seran un 7 o un 7 i mig, I no passa res, i ja està. i no passa res, ja ho sé que no passa I res, punto. però... I és més, ara perquè s'ha deixat portar l'Albert per l'emoció, però la propera que em toqui a mi, la propera que fotem, que sigui Indiana Jones, seré jo el que li fotré un 10. O sigui, em quedaré tan ample, saps? Sí, Vull dir, sí, ara sí, m'he sí, resistit, però... Bueno, jo per mi hi ha menys matisos de 0 a 10 que un de 0 a 15, per exemple. Hi ha menys matisos, hi ha menys nota a Per què posar... segueix i per tant parlant hi ha de... menys- Per què segueix parlant de números per sobre del 10? No entenc res. Què és un 12? Què significa un 15? Bueno, en fi, Una vinga, copa va, Vino a hablar tu lengua. és igual, deixeu estar. Doncs fins aquí la ressenya... La ressenya... A veure, llavors que teníem? Un 8, un 7 i mig, Harold, tu? 7, 7 i mig i 8. Doncs mira, ens surt... Nota final és un 7 i mig. Vale, és correcte. El que jo És deia, correcte, és que no un 7 i fèieu mig. cas, el que jo deia, És correcte, al és final heu correcte. vingut al meu. És correcte. La nota final de tots tres és un 7 i mig pels Goonies. Vinga, ressenya feta, ens queda fer ruleta. Vinga. Anem a la ruleta? Vale, estic compartint pantalla per si la voleu veure. A Vale? veure. Actualment tenim The Night, Conforás, Triangle, Dersu Uzala, que és el cazador, vale? Que és del Kurosawa. Qui l'ha posat aquesta? Jo l'he L'has posat. tu? Hòstia, és una pel·lícula, difícil, eh? Ja. I el llibre també és difícil, Bueno, veurem què tal. La caza, Vale. la ola i Kiss Kiss Bang Bang. Carai, hòstia, em sorprens molt amb el Dersu Uzala, tio. Sí, jo també, estic flipant. Però aviam, Molt. Però bé. Una pel·lícula difícil de digerir, eh? Vinga, veurem. Tiro ruleta o què? Vinga, tirem ruleta. En ruleta. A veure què sortirà aquesta vegada. Tots atents. No que la ruleta. La ola. Ah, mira, fantàstic, molt xula. Una bona pel·lícula, La Ola. Una pel·lícula, si no Molt bé. recordo malament, de factoria Ganes de veure-la. alemana. De factoria alemana, de producció alemana, i amb una gran crítica social. Un gran missatge al darrere i una gran crítica social molt actual, encara, molt actual. Guai, tinc ganes de veure aquesta. Així que la propera mira, ressenya una La Ola. excusa. I hauríem de posar una pel·li més cadascú per la ruleta. Una pel·li més cadascun per la ruleta. Sí. Vale. Vols començar tu, Harold? Pues agafaré alguna que no hagi vist. Encara que tu l'has vist, crec. La de Totsi. L'has Sí, vist, no? vinga. Però fa molt Sí. que l'has vist o què? Fa molt que no l'he vist, sí. Pues la tornes fa a molt que la veure. vaig veure. Pa'lante. Sí, tot sí. Jo em Bona pillo... pel·li, també. Sí? Vosaltres quina agafareu? Tot sí, amb el protagonista Dustin Hoffman fent del paper de dona, d'alguna manera. Vale, jo, si així et dono una mica de temps, Albert, que em sembla que estàs buscant, jo primer havia pensat en un primer moment en Sleepers, però finalment m'ha tirat un altre cop la nostàlgia. Mira, estic nostàlgic últimament i vull posar Inmortales. Los Inmortales. Los Inmortales, sí. Grande, tio. Los Inmortales. Amb el Christopher Lambert i el Sean Connery i la gran banda sonora de Queen. Per mi una de les millors bandes sonores de rock, eh? Queen és, de rock, és un grup una mica sobrevalorat, però bueno. No, que és broma, és dit? broma. La mare que el va parir. Perquè sí que t'agrada molt, era broma.
t'escupo la cara quan et vegi. T'he donat un cop baix, és broma. Relaxa. Te reto, me saco mi guante blanco. Tapum. Vale, i Albert, te queda tu. Te queda una pel·li per posar. Ostres, mira, anava a posar una, però no... Oldboy. Vale, l'original, Vale. suposo, no? L'asiàtica. Sí. O la versió americana amb el Josh Brolin. No, No, això mai, no. per favor. Val, doncs tenim Oldboy. l'Ola per veure el següent programa i tenim la ruleta plena. Perfecte. Correcte. Doncs vinguen, fins aquí el programa d'avui. Ens emplacem al següent programa. Farem ressenya de la Ola. Un plaer, com sempre. Albert, Arol, amics meus. Igualment. Plaer. Ens veiem el proper dia. Una abraçada. Vinga, Que vagi bé. propera. La pròxima. Apa. Adéu. Adéu.